els premis Cryber són uns premis que es concedeixen des de fa ja 32 anys. Els concedeix l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i els organitza la Junta Territorial de l'associació aquí a les Illes. Tenen 32 anys d'història i aquests darrers anys premien el que al parer d'un jurat qualificat és considerat el millor llibre de poemes publicat durant l'any anterior i la millor traducció poètica publicada també durant l'any anterior. Marc Romera, guanyador del Premi Josep Mellillo, en part pel llibre La Nosa, un llibre publicat per l'editorial Proa, que ja fou guardonat amb el Carles Ribó el 2013. L'altre guanyador de la jornada és en Jaume Pons de Lorda, traductor, en aquest cas, de Fulles d'herba de Walt Whitman, un llibre editat per 1984 que compta ja ara amb 6 edicions i del qual s'han fet fins a 60 presentacions al llarg del territori. La Nosa, jo diria que és un llibre ja molt de maduresa d'una persona que porta una llarga trajectòria poètica al darrere. És un llibre molt savi, és un llibre molt, molt madur, molt d'una elaboració formal que t'enganya d'entrada, però molt poc de temps, perquè de seguida veus que aquells poemes aparentment en proses de fet estan sotmesos a unes regles molt rígides i molt estrictes de ritme, de rima, etc., que estan com disfressades, però que és una disfressa molt òbvia i per tant és un joc més dels que proposa, conceptual, formal, l'autor, i em sembla que a tots ens havia enlluernat molt i indubtablement, a part que vingués avalat pel fet d'haver obtingut el premi Cal Arriba, que continua sent un premi, doncs això, una certa consagració més o menys definitiva. El cas de les traduccions val a dir que hi havia unes quantes aventures importants i que per tant ens van, curiosament, tot i ser menys llibres, ens va donar més feina la deliberació i les votacions del Premi de Traducció Poètica que no pas el de la pròpia de poesia, perquè hi havia una feinada de traductor importantíssima en el cas del Vintró traduint el Raymond Roussel, en el cas del Jaume Creus fent l'obra completa de l'Osip Mendelstam, en el cas de les traduccions del Celan, del Simic, era allò un any de dir, ostres, llàstima que només podem donar un premi, i per tant finalment doncs es va acabar decantant per el cas de la traducció íntegra de Fulles d'herba, que no deixa de ser una incorporació important d'un autor capdalt com és el Walt Whitman, que és un d'aquests autors goadiànics que desapareixen i que reapareixen sobtadament i que ara torna a ser un autor que sembla que connecta molt bé altra vegada amb el públic lector, i no només del públic lector de poesia.
l'associació tenim actuacions d'àmbit nacional i també tenim actuacions d'àmbit del Principat, del País Valencià o de les Illes. Els Premis Cavall Verd és una de les activitats estrella a les Illes i també a nivell nacional. I bàsicament el que fem és que, per exemple, com que al Principat sí que hi ha més actuació d'organismes oficials, com podria ser la Institució de les Lletres Catalanes, i també d'àmbit privat, no? A Barcelona qualsevol dia hi ha 25 recitals de poesia, 30 presentacions de llibres, etc. Llavors, allà no cal que fem gaires actuacions concretes en aquest sentit, perquè ja se'n fan moltes des d'altres iniciatives. En canvi, sí que al País Valencià i a les Illes especialment, com que l'ambient polític és bastant hostil a la cultura catalana, sí que creiem que hem de donar aquest impuls i ho fem. I els Premis Cavall Verd és un dia de celebració en què ens reunim per premiar un poeta que escriu en català i un traductor de poesia que tradueix cap al català, i és un motiu de festa que aprofitem també per homenatjar escriptors importants, i en aquest cas doncs Blai Bonet, que a més és un dels meus preferits, per tant estic especialment contenta d'estrenar-me com a presidenta enguany. La nova junta tenim molts projectes nous, moltes ganes de fer coses i moltes ganes de conservar les coses que funcionen, i creiem que els Premis Cavall Verd és un exemple de uns premis que estan funcionant molt bé, que ens donen moltes satisfaccions, que els socis també els reben molt bé, i per tant és una de les coses que si ja funcionen no cal pas tocar-la gaire, no? Per tant, sí, continuaran, si ho aprova la Junta demà, que m'imagino que sí, que no hi ha d'haver cap problema, i continuaran amb la mateixa força amb què ho han estat fent fins ara. En alguns mitjans s'ha parlat, en el cas de la Nosa, d'aquest poemari de prosa poètica, que és una cosa que jo defenso que no és. Són poemes en prosa, són poemes on malgrat la forma és similar a el que seria una prosa, semblen petites proses, però són realment poemes perquè hi ha tot el que necessita un poema per ser poema. Hi ha rima interna, hi ha ritme, hi ha mètrica amagada, una mica a la manera de Foix, amb els seus famosos poemes en prosa, que formen part, quasi ocupen quasi tota la seva obra, i que si algú els llegeix en veu alta, de sobte es condemna a caure en uns ritmes que demostren que allà hi ha una mètrica interna amagada. I són així perquè van sorgir així, vull dir, perquè sorgeix el poema, sorgeix de no saps on. Jo sí sé d'on, de fet des de l'hemisferi, no sé si el dret o l'esquerra, que és on hi ha la creació del llenguatge, que de sobte es desvincula de l'altre hemisferi, que és on hi ha la consciència, i sorgeix aquest llenguatge descontrolat que es converteix en creació del poema. No? I sorgeix així, forma, contingut, va tot junt i va sortir d'aquesta manera. Toco el sexe, evidentment, el sexe com a gran generador de pulsió vital. Toco la mort, algú dirà, aquest tio no li toca parlar de la mort, però bueno, la mort la pots tocar de moltes maneres, quan la mort t'envolta i afecta a gent propera, doncs de sobte es converteix també en un element que t'acompanya. No? Toco les drogues des del punt de vista de la nosa que fan a la societat, la hipocresia que hi ha respecte a certes drogues, a certa manera de relacionar-s'hi,
toco qüestions polítiques, toco qüestions socials, estupidesa, sobretot, és una cosa que en aquest sentit soc molt flaubertià, no? L'estupidesa, la imbecilitat era el gran tema de Flaubert i a mi també és una cosa que em sacseja molt per dintre. I res, són, clar, és tot molt... Va molt barrejada. Quin tema parla aquest poema? Doncs potser hi ha una mica una compulsió de tot. Toco també sobretot la creació del poema. O sigui, hi ha molta metapoètica, molta reflexió sobre el llenguatge, sobre la incapacitat de comunicar-nos, sobre aquesta paradoxa de que com més mitjans de comunicació, més tecnologia, més incomunicats estem. Doncs tot això forma part de la nosa. Home, el reconeixement ja és molt, no? Perquè els que ens dediquem a la poesia, doncs, som gent que de reconeixements en tenim pocs i de vegades tenim més reconeixement a nivell institucional que no pas de públic i de lectors, i potser això ajudi a que el llibre es vegi una mica més. Ja quan ja ha passat quasi bé un any, doncs ja se sap que els llibres, quan ja no són novetat en aquests moments que vivim, malgrat que un escriu per quedar i perquè la seva obra perduri, el que no és novetat desapareix de seguida, no? Entre les coses per l'accés de publicacions i també per la poca capacitat lectora d'aquesta societat en la que estem. A part d'això, és un premi que m'omple d'orgull i de felicitat, perquè és un premi que va rebre el meu mestre i pare literari i amic de l'ànima, Francesc Garriga, que va morir fa un parell de mesos, i que va guanyar el Premi Carles Riba després de rebre aquest premi, no? I jo vaig guanyar el Carles Riba després que ell el guanyés, i després he guanyat aquest premi, que és el que ell va rebre, que són els dos premis que van posar Francesc Garriga una mica al lloc on li tocava estar. I el fet d'haver seguit els seus passos en aquesta manera, doncs, em dona una felicitat brutal. La veritat és que moltes de vegades les grans coses arriben per casualitats. En aquest cas va ser efectivament una casualitat. Vaig arribar a través d'en Walt Whitman gràcies al fet de que Enric Casasses, aquest gran poeta català viu que existeix entre nosaltres, com en Josep Cots, l'editor d'edicions de 1984, tenien ganes de fer en Walt Whitman. I traduir per primera vegada completament, definitivament i finalment l'obra aquesta extraordinària que és Fulles d'herba, que inaugura en certa manera la poesia moderna al costat d'en Emily Dickinson, en Baudelaire i tants altres, no? Per tant, a través d'una sèrie de diàlegs, a través d'una sèrie de coincidències, ja fa 6 anys, va néixer l'encàrrec en la necessitat de dir que qualcú havia de traduir en català les Fulles d'herba, i varen trobar una persona prou boja, prou feliç, prou eufòrica i prou salvatge com per poder invertir 4 anys en traduir aquesta obra que finalment va sortir l'any passat, el 2014, i entre febrer de 2014 i abril de 2015, on es trobem ara, hem fet 6 edicions de Walt Whitman i hem merescut aquest premi meravellós que a mi em fa sentir un absolut privilegiat. Què trobarà aquesta persona que obri per primera vegada Fulles d'herba l'any 2015 i a partir d'ara en el segle XXI? Serà una persona que trobarà un autor absolutament modern, una persona que parla de tu a tu. Jo sempre dic que Fulles d'herba d'en Walt Whitman és com una espècie de cant d'amor a la humanitat, és com una carta que ens envia en Walt Whitman perquè parlem amb ell, perquè gaudim amb ell i perquè reflexionem sobre què és la vida i sobre les grans qüestions que caracteritzen la humanitat. I ell ho fa parlant del seu ultralocalisme i parla de què significa per ell viu en aquesta Amèrica del segle XIX que està ressorgint de les seves pròpies cendres després de la Primera Guerra Civil nord-americana, en la qual cosa aquesta situació de desordre engendra tot un món, tot un context que en Walt Whitman aprofita per parlar de què és l'home, què és un americà, de parlar a tots els petits estats, però també de parlar a la resta del món per fer com una espècie de microcosmos que se transforma després en un macrocosmos universal que parla perfectament sobre tota la humanitat i sobre les grans qüestions, l'amor, el sexe, els oficis, les passions, les exaltacions, la confraternitat, el desig, l'anhel, totes i cadascunes de les qüestions d'en Walt Whitman que tracta dins Fulles d'herba ens
poden interpel·lar avui en dia. Jo sé cert que les 6 edicions de les Fulles d'Herba no són una cosa casual, no és una cosa banal, és perquè la gent que ha pogut llegir en Walt Whitman se n'adona que parla d'ell, que a més és un autor com un clàssic vivent que és capaç d'oferir tota una sèrie de coneixements meravellosos sobre el nostre dia a dia i que com fa la bona poesia d'ara, de qualsevol segle i per sempre, és el fet de poder expressar veritats substancials, veritats que parlen de nosaltres. Per tot això i per tot més, no només sé que en Walt Whitman és un gran autor, és un gran clàssic, sinó que també l'emparenta amb els altres grans autors del món, des de Pasolini fins a Benhart, passant per en Blai Bonnet. En Walt Whitman, si s'assembla en Blai Bonnet i si són germans, és perquè tots dos són poetes, i els poetes també formen part d'una societat secreta en la qual, a través de lligams de sang i aquest ADN de l'escriptura, són capaços d'establir totes aquestes connexions prodigioses.